part, la consellera d'Educació ha criticat aquestes mobilitzacions i ha insistit en que altres sindicats estan mostrant millor voluntat per arribar a un acord. Nosotros estamos trabajando no a golpe de manifestación, sino a golpe de diálogo y de negociaciones. Es decir, hay sindicatos que responsablemente están realizando una labor negociadora desde el diálogo, desde la colaboración, y realmente estamos trabajando. Y gracias a ellos seguimos convocando mesas de negociación y seguimos trabajando en ese segundo documento. Aquestes declaracions les ha realitzat la consellera d'Educació després de la signatura d'un conveni entre les cambres de comerç de Koblenz, Alemanya, i el Centre de Formació Professional Schabec. 20 alumnes titulars disposaran d'un contracte laboral de 3 anys i mig de duració a Alemanya. Este acord se subscriu en el marc del sistema dual d'ensenyança en el que els alumnes de formació professional valencians utilitzen les dues llengües per aconseguir un major grau d'especialització i oportunitats al mercat laboral.